De totes les activitats que es poden fer a la platja, la que m'agrada més és la vela lleugera, ja que combina amb harmonia l'esforç físic i l'essència de la navegació. He navegat en diferents embarcacions, però n'hi ha una que m'ha seduït en particular. Aquesta embarcació s'anomena patí de vela o patí català. Com el seu nom indica, es va inventar a Catalunya, en concret a Badalona, ara fa aproximadament 80 anys. És una embarcació molt particular, per moltes coses. En primer lloc, perquè està feta completament de fusta, és una obra d'art. Avui dia totes les embarcacions estan fetes de fibra, doncs aquesta no. Aquesta està feta de fusta i està feta a mà en un sol taller. Per tant, és una mena d'Stradivarius de la vela. En segon lloc, aquesta embarcació no té bota bar. La bota bar és una peça que vindria aquí, per sota de la vela, i li donaria tensió. No en té. Tampoc té orsa. L'orsa seria una peça que hauria d'anar aquí, a la part central del casc, i que es clavaria, per tant donaria més calat a l'embarcació i evitaria que el barco se'n vagi de costat quan fa vent, és a dir, que abateixi, evita l'abatiment. Per tant, aquesta quilla és una quilla molt plana i és ideal per entrar i sortir des de la sorra. És ideal per navegar, per exemple, al Maresme o per navegar a la Costa Daurada. Finalment, el Patí té un últim detall que el fa molt especial. I és això. No hi ha timó. És una embarcació que es governa sense timó. Com s'aconsegueix mantenir el rumb o canviar de rumb sense timó? La clau és convertir-me en timó. Per això, el Patí és una embarcació especialment exigent. Cal agilitat i equilibri per moure's amb rapidesa per la coberta. Força els braços per subjectar una vela de més de 12 metres quadrats. Abdominals per fer contrapès i una certa intuïció per anticipar-se a l'efecte del vent i de les ones. Hi ha dues maneres de governar un patí sense timó, amb el pes del tripulant i amb la tensió de la vela. Amb el pes, a mesura que el tripulant es va tirant cap a proa, cap a la part de davant del vaixell, el vaixell tendeix a tancar-se al vent, és a dir, a orçar, fins a un punt que es quedaria completament encarat. Si jo em poso aquí, a la proa del tot, el vaixell es queda segur en pocs instants encarat al vent, i la vela flamejant. La virada és la maniobra en què s'aprecia més bé aquest principi. En primer lloc, m'aixeco i em situo gairebé a proa del tot. L'embarcació s'encara al vent i la vela comença a flamejar. Aleshores, aquartero la vela, és a dir, l'obligo a agafar el vent per l'altre costat mentre em desplaço a popa. L'embarcació gira i arrenca en el nou rumb. Una altra maniobra per canviar de rumb és la trebujada. Em situo a popa. L'embarcació s'obre al vent i s'accelera. L'ajudo a acabar d'obrir-se posant un peu dins l'aigua. Quan navego un popa rodona, totalment a favor del vent, la vela canvia de costat, és a dir, trebuja. En aquest moment em desplaço ràpidament a proa per aconseguir que l'embarcació es tanqui una altra vegada al vent, en el nou rumb. Amb la tensió de la vela es fa de manera molt similar. A mesura que dono tensió, que casso, l'embarcació tendeix a obrir-se al vent, és equivalent a que avanés enrere. En canvi, si amollo, és a dir, si afluixo la tensió de la vela, l'embarcació tendeix a orçar, és a dir, a tancar-se al vent. Combinant el pes amb la tensió de la vela és com es controla el rumb de l'embarcació. Bé, Pere, ara que ets aquí al laboratori, necessito que siguis més petit, tinc un pes de 100 grams, per simular-te, i perquè ens expliquis encara més bé com funciona el patí català. Molt bé, accepto el repte. Bueno, doncs, tot i que faré 100 grams, aconseguiré teledirigir el patí. Anirà on jo vull sense tocar-lo. I això sense timó, doncs? Sense timó, exactament. Aclarim. Mira, el vent ve així, ve transversalment. Jo poso el pes a la popa, a l'última bancada de popa, m'enganxo així una mica perquè no es deixi anar, i el poso, no li dono cap mena d'impuls, el deixo anar, i teòricament, fins que ja comença a girar, anirà a morir allà, aquell canto d'allà. Fixa't. S'accelera el que agafa el vent. Es comporta exactament igual que un vaixell gran. Són els mateixos principis que en un vaixell gran. Però tot i així, per veure més particularitats, potser que el portem a la taula, sí, que aquí encara ho podrem ensenyar millor. Mira, per governar un patí depèn de la posició relativa de dos punts. Un ve determinat pel vent, que incideix aquí, aproximadament aquí. Això és el centre bèl·lic. El centre d'aplicació de la força del vent. Justa. I l'altre s'anomena el centre de deriva, que depèn del pes del tripulant. Per si el tripulant el poso aquí, aleshores el centre de resistència estaria aquí. Si estan alineats, l'embarcació tendeix a anar recta. Seria com una balança en la que en els dos platets hi ha pesos iguals, hi ha una situació d'equilibri. Exactament. En canvi, mantenint aquest fixe, si jo desplaço aquest endavant, el que faig és freno l'embarcació de davant, per tant, automàticament gira així. Molt bé. És a dir, que si ara portéssim el pes endarrere, el tripulant,
i aquí es carregués més pes, el vent el faria girar exactament cap a l'altra En banda. el sentit contrari, just. Molt bé, quina maniobrabilitat més extraordinària. El portem a l'aigua i Sí. tornem a mirar? Tingues en compte que ara només han desplaçat el pes al tripulant, però també es pot canviar el centre bèl·lic, canviant la tensió de la vela. Que seria un altre dels platets de la balança. Exacte, l'altre Molt costat. bé. Mira, començarem pel que no hem fet abans. Per tant, l'embarcació tindrà tendència a anar cap allà. Vale. I jo Més li dono espai. més recorregut, poso aquí el pes bastant a proa, m'enganxo bé, un cop més no li dono cap mena d'impuls. Fixa't que, mica en mica, veus? Va girant, i fins i tot es quedaria encarat al vent. S'aproa el vent. Justa. Molt bé. Pots provar tu l'altre? Sí. Ara posarem el tripulant a popa i tindria que seguir la trajectòria contrària. Sí. És a dir, més o menys aquí seria un lloc correcte. Sí, i una mica que no s'esperi massa. Assegurem-lo. I també sense cap impuls inicial el deixem anar. És a dir, de seguida ja gira, i el que agafa vent, surt disparat. Perfecte, en navegació en patí català. Quan no es canvia de rumb, la tècnica per governar el patí és la mateixa, però s'aplica d'una manera més subtil. Constantment cal caçar o amollar lleugerament la vela i desplaçar el pes a proa o a popa, però sovint n'hi ha prou amb estirar-se o inclinar-se per canviar el centre de gravetat. Les respostes són lentes, per això es diu que el patí no es deixa manar, s'ha de convèncer. Si a més el vent bufa amb força, cal penjar-se per compensar l'escora i evitar així que l'embarcació volqui. L'entrada a la platja és tan ràpida i còmoda com la sortida. El patí patina damunt la sorra i en un instant soc de nou fora de l'aigua.